Companyes, ben retrobats al racó. Com ha anat tot això? Molt bé, fantàstic. Nosaltres ens tornem a trobar aquí, amb energies renovades, amb un espai diferent, amb gent nova, com podeu comprovar. Bé, l'acudit, anem per l'acudit. Vinga, som-hi. Us explicaré un cas que em va passar a mi, una anècdota d'aquest estiu. Resulta que jo sóc molt pell de blanc, sóc pell blancós, que en diuen. I vaig anar a la platja per al sol i vaig quedar vermell com un tomàquet, escalivat. Aquí davant em queia la pell a tires. Però un mal, sí, em sortia sang i tot, em suporava un suc. I vaig, sí, vaig anar al metge i em va posar unes cremes, unes gasses d'aquelles, tot això, aquí també un mal, pell arrencada, i em va fer una recepta. Va receptar unes pomades, unes gasses d'aquestes esterilitzades i una Viagra. Dic, doctor, jo el de les pomades i les gasses ho entenc, però el de la Viagra, diu sí, diu, havent sopat, vostè es pren una Viagra, ja l'hi he anotat aquí. Dic, i això per què? Perquè quan se'n vagi a dormir no se li enganxin els llençols a la pell. Comprende? Ai, que és bo aquest acudit. Vinga, fins la setmana vinent. Adeu!